Males dades de l'atur per arrencar l'època forta de l'estiu. Ha estat el pitjor juliol en 5 anys i, a més, és el primer cop enguany que va a l'alça. La causa la trobem sobretot a l'ensenyament. Mai abans s'havien produït tants calçots. La temporada 2025 van ser més de 20 milions, una xifra que mai abans s'havia arribat. El temps va acompanyar i la pagesia ho ha notat. L'agost casteller arrenca molt fort i sobretot emmanillat. Doble estrena de la Jove de Tarragona amb el 2 de 9 i el Pilar de 8. Un espadat que també va fer les joves a Vilafranca. Tot això en un cap de setmana amb estrena de 10 pisos per part dels verds. I cap de setmana d'activitat intensa a l'anella mediterrània de Tarragona, que ha concentrat el Campionat d'Espanya absolut d'atletisme i el Tarragona Premier Padel. Hi hauria passat en una setmana més de 34.000 aficionats. I l'Ajuntament de Tarragona no en té prou i presenta candidatura per acollir el Campionat d'Europa de triatló l'estiu vinent. La cita, si així es confirmés, seria el 13 i 14 de juny del 2026. Aquests són els titulars més destacats d'aquest dilluns. Benvingudes, benvinguts al Notícies 12. Comencem. Lleu repunt de l'atur durant el mes de juliol que ja hem deixat enrere. Així doncs, es trenca la dinàmica positiva i la demarcació registra un augment d'aturats per primer cop aquest any. A més, aquest és el pitjor juliol dels últims 5 anys en termes d'aturats. Són dades que s'han de posar en context, ja que amb la comparació amb l'any passat és molt positiva i hi ha prop de 1.200 aturats menys a les comarques tarragonines. La variació respecte al mes de juny, però sí que ens mostra aquest ascens de gairebé un punt, una dada que sensiblement és millor que la mitjana catalana, si bé l'atur en el global de l'Estat assoleix xifres positives. Tot i que les afiliacions a la Seguretat Social també pugen, els sindicats fan una lectura negativa d'aquestes dades, que atribueixen a la finalització de contractes d'interinatge en període de vacances. És el cas, per exemple, de mestres i professors. L'atur ha pujat a la demarcació de Tarragona per primera vegada aquest any i tanquem el pitjor juliol del darrer lustre. Ni les contractacions del sector turístic han evitat un augment de persones sense feina que els sindicats atribueixen als contractes d'interinatge de l'administració pública. El cas més paradigmàtic és el dels docents, que si no tenen plaça fixa se'n van de vacances sense feina a l'espera de l'assignació del curs vinent. Hi ha molts mestres que tenen vacances, també a la construcció passa molt, i les empreses o les administracions, en lloc d'aplicar vacances i de pagar-les, es fan fora i després ja els tornen a contractar. Llavors, això és un problema greu. Així doncs, els serveis marquen la tendència negativa amb 268 aturats més, tot i l'impuls de l'activitat turística durant un mes de juliol que va registrar ocupacions hoteleres del 85%. També puja la resta de sectors, menys la indústria, que és l'únic àmbit econòmic que no ha generat atur en tot el que portem d'any. És per això que els sindicats insisteixen en la necessitat de centrar esforços en la reindustrialització del territori i menys en sectors com el turisme, que genera feines precàries. I fins i tot ara, a l'època on més demanda n'hi ha d'aquests llocs de treball, ens hi trobem amb aquestes condicions, amb horaris infernals, amb sous miserables i amb unes condicions sense dret a habitatge digne i econòmic, sense, fins i tot ens trobem en pobles on els treballadors han de venir amb el seu vehicle i no hi ha lloc per aparcar, han de pagar la zona blava. Totes aquestes condicions fan que els empresaris del sector es queixin de que no troben personal. I qui ha de voler anar a treballar aquí, amb aquestes condicions en general? Les males xifres d'aturats s'han de contextualitzar amb la millora de les dades del 2024 i en l'augment d'afiliacions a la Seguretat Social. La demarcació ha tancat el juliol amb més de 370.000 afiliats, gairebé un 1,5 més que el juny.
I els que no treballen són els pensionistes. Doncs bé, les pensions per jubilació han crescut a Tarragona per sobre la mitjana catalana i espanyola els darrers 7 anys. Una part d'aquest creixement generalitzat es deu a l'encariment del cost de la vida, però també s'han accentuat les polítiques encarades a augmentar les percepcions. Hem volgut parlar amb el professor Ferran Mañé perquè aprofundeixi en aquest tema que sempre genera tant debat. Les pensions són la principal despesa de l'estat espanyol i suposen al voltant d'un 11,5% del PIB. Els darrers 7 anys la pensió mitjana per jubilació ha crescut exponencialment arreu i Tarragona no n'és una excepció. De fet, la pujada a la província ha sigut percentualment més que a Catalunya i Espanya. La xifra se situa en els 1.464 euros, lleugerament per sota de la mitjana catalana i per sobre de l'espanyola. Tarragona és, doncs, la segona demarcació de Catalunya amb les pensions més altes. Però quin és el futur de les pensions? Un element clau per assegurar la sostenibilitat del sistema són els salaris que perceben els treballadors i no cal fixar-se tant en la quantitat de persones treballant. Estem sovint molt preocupats perquè la gent treballi, però potser no tant, no ens preocupa tant la productivitat d'aquestes persones, que es traduirà en el seu moment, a través dels mecanismes de mercat i de competència en el mercat de treball, es traduirà en un salari més elevat. Així doncs, la productivitat és clau i depèn de l'impuls de les empreses a l'hora d'emprendre processos de transformació i innovació. Si ens fixem en els sectors predominants al territori, la indústria té més facilitats per fer aquesta transició que, per exemple, el sector turístic. Som unes comarques que pot tindre una certa dificultat en incorporar increments de productivitat en un sentit quantitatiu. Els experts coincideixen en el fet que el model de les pensions no està amenaçat per una simple qüestió d'aritmètica electoral. Tot i això, el canvi de color polític sí que pot obrir la porta a alguns matisos. Els productors de la IGP Calçot de Valls ja preparen els camps per la nova temporada de calçotades. Enguany ho fan amb il·lusions renovades després que l'any passat la 50ena de productors que formen part de la indicació geogràfica protegida tanquessin un any excepcional i de rècord a nivell de producció i comercialització, superant la barrera dels 20 milions d'unitats. El millor any productiu en l'històric de l'associació, que aplega productors de 4 comarques, Alt i Baix Camp, Tarragonès i Baix Penedès. L'any passat va ser un any per nosaltres molt interessant. Per fi vam aconseguir batre que sortissin al mercat els calçots etiquetats, vam passar la xifra de 20 milions de calçots. Aquest any els pagesos de la IGP estem destinant totes les terres que tenim a produir calçots. Aquesta que veuen serà la imatge habitual el pròxim mig any. És a l'avinguda de Ramon i Cajal de Tarragona, a tocar del pont de Francolí. S'ha anul·lat un dels 2 carrils de sortida sentit ponent, de manera que només hi haurà un carril per cada sentit de la circulació. Això es deu a les obres d'ampliació de les voreres annexes a la necròpolis. La remodelació de l'espai i el seu entorn canviarà els accessos del recinte patrimonial. Les obres, que duraran 6 mesos, afectaran especialment el trànsit en un dels punts crítics de la ciutat. Cal tenir en compte que Ramon i Cajal i el pont de Francolí, entrada i sortida del centre de Tarragona, ja tenen habitualment embussos a primera hora del matí i a la tarda. L'Ajuntament de Tarragona està decidit a acabar amb la presència de rates a la platja del Miracle. Aquest és el tractament de xoc per fer front a la presència de rosegadors i altres plagues a la zona a tocar del port esportiu. L'espai s'ha delimitat amb tanques i senyalitzat amb 2 franges des de les roques fins al passeig marítim i tindrà controls ocasionals i freqüents durant el mes que duri el tractament. La Diputació de Tarragona ha obert noves línies de subvencions. En el primer cas, es destinaran 2 milions d'euros per fomentar els polígons industrials. L'altre servirà per sufragar les despeses dels desplaçaments estatals i internacionals dels clubs federats del territori i compta amb 1 milió d'euros.
L'esport i els polígons industrials no tenen massa relació a primer cop d'ull. Per a la Diputació de Tarragona, però, són dos àmbits que dinamitzen l'activitat de la demarcació i milloren el benestar de la ciutadania. És per això que l'ens supramunicipal ha obert dues línies d'ajudes enfocades a reforçar aquest potencial. La primera es dirigeix a ens locals perquè millorin els seus polígons industrials o en facin de nous. Compta amb una partida de 2 milions d'euros per al període 2025-2026 i es poden presentar sol·licituds fins al 30 de setembre. Tarragona Ciutat és un dels municipis que podria acollir-se a aquesta subvenció per a les obres d'asfaltatge al polígon Francolí en fase de licitació. L'alcalde Viñuales recorda, però, que l'Ajuntament no té competències sobre les parcel·les industrials. La nostra vocació és d'actualitzar tots els polígons, però repeteixo, la casuística a vegades és molt particular i, per exemple, en aquest que vostè em deia del polígon Francolí, els usuaris de totes les parcel·les laterals han de saber que allò no és de l'Ajuntament. Allò és dels privats i haurien de ser els privats els que haurien de fer la inversió. Pel que fa a la pràctica esportiva, la Diputació destinarà 1 milió d'euros per a clubs esportius federats sense afany de lucre. La inversió servirà per sufragar desplaçaments estatals o internacionals amb l'objectiu de reforçar el teixit esportiu i donar suport a l'esforç i compromís dels clubs que representen la demarcació. Nosaltres, des d'aquí, el que volem és fomentar encara molt més l'activitat esportiva, però, sobretot, fer hincapié en que ells i elles són veritables ambaixadors i ambaixadores del nostre territori a través de les diferents competicions on ells realitzen la seva activitat esportiva. Aquestes ajudes posen èmfasi en el suport a l'esport femení, subvencionant un 70% de les seves despeses, mentre que els equips masculins en rebran el 60%. Cap de setmana de somni per al món casteller amb castells de gamma extra i objectius assolits a tots els nivells. Els castellers de Vilafranca van obrir la llauna dels 10 pisos en una diada de les neus on la Jove de Tarragona va estrenar d'una tacada el 2 de 9 i el Pilar de 8. A Vilafranca, les joves va fer-hi una nova plaça de gamma extra emmanillant el Pilar. I Andorra va veure la millor diada internacional amb la Colla Vella i Vilaseca i els Pallaresos, castells de 8. L'agost casteller promet i molt. És un dels mesos de més exigència al calendari i els primers a agafar aquest compromís van ser els castellers de Vilafranca que aconseguien arribar a la Diada de les Neus, igual que l'any passat, amb el castell de 10 a la butxaca. La carta del 3 de 10 va sortir a la segona ronda. Després d'un ascens solvent, els pisos de quarts i quints treien l'expertesa dels anys per resoldre les complicacions de la descarregada en el primer assalt als 10 pisos d'enguany. Abans, els verds havien obert l'actuació amb el ja habitual 5 de 9 i van tancar amb la segona torre de 9 del curs, molt més madura que la primera descarregada a Sitges. A la ronda de pilars, pila de 7. També la Jove de Tarragona va interpretar a les neus un paper al màxim nivell. Els del Cos del Bou van pujar marxes dissabte, també a la segona ronda. No semblava el primer 2 de 9 amb folre i manilles de l'any en una estructura que exhibia la seguretat d'haver-ne descarregat 6 ja el curs passat. Per partida doble van situar les manilles als d'Adrià Calvet amb un Pilar de 8 que presenta candidatura a ser la cirereta del pastís habitual en les grans cites liles que han de venir. La Jove completava la diada amb el 3 i el 4 de 9. Al seu costat, els nens del Vendrell es van refer d'una festa major dura recuperant la catedral 8 anys després, a més del 7 i el 4 de 8. Els bordegassos de Vilanova, amb el 3 de 8 com a millor castell, tornaven a signar per festa major una clàssica de 8. I a pocs quilòmetres de la capital del Garraf, les Joves de Valls estrenava a Vilafranca del Penedès una nova plaça de gamma extra. Era a la cita de Martyrs Street, amb el Pilar de 8 emblema dels del carrer d'en Gassó, on també van aconseguir ajuntar el 3 i el 4 de 9 i rodar un 2 folrat que ha de veure un pis més per Firagost. Els xicots hi completaven el primer castell de 8 de l'any amb el carro gros i els castellers de Barcelona estrenaven 7 de 8. Va ser també un bon cap de setmana per la Colla Vella, que descarregava per primer cop fora del territori català 2 castells de 9 pisos. A les portes del Firagós, els rosats entomaven un cap de setmana de viatge on van aconseguir arrossegar més de 300 efectius al Principat i completar-hi la tripleta màgica i el Pilar de 6, signant sobre paper la millor actuació internacional. Mentrestant, a la Festa Major de Vilaseca, els xiquets de Tarragona aconseguien retrobar-se amb un 7 de 8 que havia quedat fora del programa en algunes cites del juliol per baixes al tronc. A més, van rodar un 2 de 7 que ha d'arribar a ser de 8 per Sant Magí i van sumar el carro gros després d'un intent desmuntat. Al seu costat, el Serrallo estrenava més castells de 7 i mig, com el 4 amb l'Agulla.
Els xiquets de Vila-seca, amb castells bàsics de 6, van trobar l'alegria en un pilar de 5 que no assolien des del 2019. És la mateixa fita que aconseguien diumenge els pallaresos els xiquets de Cambrils. La colla castellera de Sant Pere i Sant Pau hi reeditava els 2 castells bàsics de 8 en una base sòlida a què els cooperativistes continuen pendents de sumar-hi un 5 de 8 ja per Sant Magí i que van completar diumenge amb un pis menys. Els nois de la Torre van signar una actuació de tràmit amb castells de 7. Vila-seca ja s'ha acomiadat de la festa major d'estiu, que ahir va viure els actes més tradicionals coincidint amb la invenció del cos de Sant Esteve. El Vallparlat, la cercavila dels trabucaires del Comú i el correfoc dels Diables van ser el colofó final de les 2 setmanes de festa major. Com marca la tradició, la plaça de l'església de Vila-seca va viure aquest diumenge, dia de festa major, la representació del Vallparlat de Sant Esteve. És la representació de la llegenda del rescat recuperada el 2018 i que explica com Sant Esteve i Sant Genís van alliberar Galceran de Pinós i el seu cavaller, evitant així el poble cristià de pagar un rescat amb 100 donzelles. Dius que estàs muda i no crides? Doncs jo no penso callar. Escolteu tots ben clar, jo no en diré de mentides. Pare inhumà, que em lliureu a una pena aterridora. Soc dissortada penyora pel vostre enorme menyspreu. Si vos me voleu proscriure, me mateu i m'enterreu, o bé viva em sepulteu perquè així jo no vull viure. Una edició del Vallparlat que enguany va tenir un especial record per a Carles Llançà, fundador de l'agrupació cultural de Vila-seca i pal de paller de la secció de lletres de l'entitat i que va morir al febrer als 84 anys. Perquè en falta un dels nostres. El ball volem dedicar a qui en va ser l'impulsor, un home treballador. Va per tu, Carles Llançà. La cercavila dels trabucaires del Comú va ser el primer estadi del colofó final de foc i festa, al que han estat 15 dies festius entre els nuclis de la Pineda i Vila-seca. Minuts més tard, el foc del Ball de Diables i el so infernal dels cabals encistava un públic multitudinari al llarg de l'avinguda Ramon d'Olzina. L'encesa final i el castell de focs van ser el punt culminant de la jornada per acomiadar un any més la festa major vilasecana. En marxa les nits daurades 2025, que dona el tret de sortida a les festes de la capital de la Costa Daurada. Salou ja està immers, com tot l'any, amb la cultura catalana i les nits daurades són un d'aquests exponents. Les nits daurades de Salou, que es celebren de l'1 fins al 15 d'agost, ja han començat. Seran 15 dies plens d'esdeveniments, on es reivindicarà la cultura i la història del municipi, i s'ompliran els carrers de música. Entre aquests actes destaca el pregó, que va donar lloc dissabte passat. El pregoner d'enguany, el conseller d'Empresa de la Generalitat, Miquel Samper, va destacar que Salou té un turisme modèlic, tant cultural com esportiu. Que això es pot fer. A ningú se li hagués acudit pensar que Salou podria fer bandera de turisme cultural, i ho fa. Aquest edifici noucentista enmig de 2 edificis modernistes n'és un exemple. A ningú se li hagués acudit que Salou seria capaç de poder exprémer el que és un turisme esportiu. I aquí arriben ja curses ciclistes gràcies a aquesta voluntat de diversificar. Un cop finalitzat el pregó, la tornada va donar inici a unes festes molt importants i especials, ja que enguany Salou és la capital de la cultura catalana. A més d'aquests 2 actes, el correfoc infantil, el concert de l'artista Melody, la nit de foc, l'exhibició dels elements festius del municipi, la trobada d'havaneres i la processó de la Mare de Déu del Carme són algunes de les activitats que estan programades per als pròxims dies de les nits daurades 2025. I en el marc d'aquestes nits daurades, Salou reviu la tradició pesquera amb la celebració de la calada de malles Rossegall, organitzada per la Societat de Pescadors Santa Maria del Mar. Com cada any, l'exhibició ha recreat fidelment la tècnica que utilitzaven els antics pescadors de la vila per capturar el peix. L'anomenada tira de l'art consisteix a calar les xarxes des d'una barca i seguidament arrossegar-les a mà des de la sorra. Una pràctica que posa en valor la pesca col·lectiva. La platja de Ponent es va omplir d'espectadors que no han volgut perdre's una de les mostres més representatives de les arrels marineres de Salou. I Constantí va tancar la festa major de Sant Feliu amb el correfoc i els versots de Sant Miquel. La sàtira i l'humor del Ball de Diables van omplir la plaça de l'Església. Seguidament es va donar pas a la tabalada. El correfoc es va iniciar des de la mateixa plaça amb la presència de la Dragonina i l'escamot dels amics de la colla Coca, juntament amb les colles convidades. El castell de focs artificials va posar punt final a aquesta cita d'estiu imprescindible pels constantinencs.
I més enllà de les grans celebracions a les principals ciutats del Camp de Tarragona, durant l'època d'estiu també és un període festiu a pedanies i barris. Aquest primer cap de setmana d'agost n'és un exemple clar, amb diverses festes majors a pedanies i nuclis descentralitzats, com és el cas, per exemple, de l'EMD de Picamoixons. Són celebracions de petit format, però que omplen aquests nuclis urbans. Es van poder gaudir del gegantó i la gegantona, petits en una cercavila que, entre altres, també va comptar amb elements del bestiari festiu infantil de la colla Pessigolles de Valls. I aquestes són les figures de foc que van participar a la trobada de bèsties del Catllar, organitzada per la colla de Diables. La plantada va tenir lloc al Centre Cultural i posteriorment es va iniciar el Bèstium, que enguany arriba a la 5a edició. La Nicaseta es va passejar pels carrers del municipi acompanyada per la Virgília de Torredembarra, el Griu de Tarragona, l'Udracum de Riudoms i el Drac de Santa Margarida de la Riera. Finalment, el correfoc va acabar amb una gran encesa conjunta a la plaça de la Vila. Montblanc ocuparà la secretaria de l'Associació Europea de Sant Jordi al Drac. L'entitat la formen 4 ciutats més, una d'Alemanya, una de Bèlgica, una dels Països Baixos i una altra de Portugal. Són 5 ciutats on es representa la llegenda de Sant Jordi i el Drac. L'associació, que es va formalitzar aquest cap de setmana a la ciutat alemanya de Furtwinwald, té com a principal finalitat aconseguir el reconeixement per part del Consell d'Europa de la Ruta Cultural Europea de Sant Jordi i el Drac. Més enllà de la promoció turística d'aquesta ruta, també pretén ser un punt de trobada entre les ciutats vinculades. La ruta europea no només és una qüestió turística o de donar a conèixer els nostres municipis, que també té una vertent d'intercanvi cultural, intercanvi d'estudiants universitaris. Per tant, dintre d'aquesta associació també hi ha el suport tècnic acadèmic de la universitat, en el nostre cas la Universitat Rovira i Virgili. Ara fem una pausa i han tornat temps per als esports. Esports sobretot monopolitzats a l'anella mediterrània de Tarragona, on aquest cap de setmana hi van tenir lloc els campionats d'Espanya absoluts d'atletisme. Sense medalla, això sí, per als de casa nostra. Repassem com es van anar les coses a Mireia López, Laurín, Marimón, Cirabó o Aaron Sola. I la Cassotada també tindrà el seu festival musical a Valls. Coincidint amb l'inici de la temporada i l'arrencada el 22 de novembre, neix un nou festival, un festiuet a la tardor que aplegarà els principals grups festius del panorama musical català. Ho expliquem a la segona part. No us moguin, que tornem de seguida. Fins ara. Aquest cap de setmana Tarragona ha estat la seu del Campionat d'Espanya d'atletisme absolut. Ha tornat a Catalunya 8 anys després i ho ha fet a l'estadi municipal Natàlia Rodríguez del complex de Camp Clar. Han participat 15 esportistes de casa nostra, així els han anat les coses. L'estadi Natàlia Rodríguez de Tarragona ha estat aquest cap de setmana l'escenari del Campionat d'Espanya absolut d'atletisme. Fins a 15 representants de la demarcació han competit al llarg d'aquestes 3 jornades. Mireia López ha estat una de les últimes en fer-ho. Després d'una bona semifinal en què va aconseguir la millor marca personal de la temporada, l'atleta tarragonina va acabar aconseguint la 6a posició amb un temps de 13,48 a la final dels 100 metres tanques. Després d'un any complicat, mentalment, per lesions, no m'esperava per res acabar així. Sí que és veritat que estar a casa ajuda, sentir tots els meus a prop, inclús gent que no coneixes, veure com t'empenten, fan sentir-te com una empenta de més i bueno, superagraïda, molt contenta. Per la seva banda, el torrenc Aaron Sola va participar en 2 proves, llançament de disc i de pes. En totes 2 modalitats va obtenir marques sòlides. 9è lloc en disc amb 51,50 metres i 9è també en llançament de pes gràcies a una marca de 16,04. També cal destacar la participació de Laurín, Marimón i Cirabó. La primera va ser 5a al triple salt i Bo va acabar aconseguint la 8a posició a la final dels 3.000 metres amb obstacles. Sigui com sigui, l'atletisme de casa nostra va sortir reforçat d'aquest campionat d'Espanya i el territori va tornar a demostrar que té molts atletes preparats per competir a alt nivell.
I just al costat, pàdel. Gemma Triey i Delphi Brea conquisten el número 1 del rànquing mundial després de superar a Paula Josemaria i Ari Sánchez, fins ara número 1 del món. El Palau d'Esports Catalunya va vibrar amb la final del Tarragona Premier Padel. Triey i Brea van firmar una gran victòria per 6-3 i 6-4. La menorquina i l'argentina van estar inspiradíssimes. D'aquesta manera firmen el seu segon títol consecutiu després de guanyar el Madrid Premier Padel. Tot això, com veuen, en un gran ambient, amb les grades del Palau d'Esports plenes de gom a gom. I és que 940 esportistes i 34.000 aficionats han passat aquest cap de setmana per l'anella mediterrània de Tarragona. Unes xifres que no es veien des de l'any 2018, quan es van celebrar els Jocs Mediterranis a la ciutat. L'anella mediterrània de Tarragona ha viscut aquest cap de setmana un dels moments més intensos i multitudinaris des que va acollir els Jocs Mediterranis l'any 2018. Des del 27 de juliol es calcula que han passat per l'anella fins a 940 esportistes i més de 34.000 aficionats. Unes xifres que es donen gràcies al fet que ha estat aquí on s'han dut a terme dues cites esportives de primer nivell, el Tarragona Premier Padel i el Campionat d'Espanya Absolut d'Atletisme. He vingut aquí perquè l'atletisme m'encanta i volia veure les meves atletes preferides competir. He vingut a animar i a aprendre per poder millorar i les meves proves preferides són la perxa i les tanques. He vingut aquí a animar perquè l'atletisme és el millor esport del món, perquè hi ha moltes proves i és molt divertit conèixer els atletes, veure com competeixen i així aprenem d'ells. I jo he vingut perquè m'encanta l'atletisme, sobretot els llançaments, i volia aprendre una mica de la Inés López, que m'encanta molt com llança. Acollint aquests dos esdeveniments, Tarragona s'ha convertit una vegada més en una capital esportiva de referència. Tot això és un benefici per la ciutat, per la imatge de la ciutat, per l'amor propi de la ciutat, per l'orgull de la ciutat i també perquè ens conegui, no? Quina millor manera de conèixer aquesta meravellosa ciutat que mitjançant l'esport, no? Amb aquesta doble cita i després d'una gran resposta per part del públic, l'anella mediterrània es consolida com un escenari que està preparat per acollir competicions d'alt nivell, tal com ho van fer amb els Jocs ara fa 7 anys, però també com ho ha fet aquesta setmana. I seguint el mirall de tota l'activitat frenètica aquest cap de setmana i també els darrers mesos a l'anella mediterrània, l'Ajuntament de Tarragona no en té prou. Ara el govern municipal socialista ha presentat candidatura per acollir el Campionat d'Europa de Triatló de l'estiu vinent. El projecte de candidatura contempla l'organització d'un programa complet que inclouria competicions en les categories elit, grups d'estat en distància sprint i estàndard i triatló paralímpic. En cas de fer-se amb la prova, se celebraria el 13 i 14 de juny del 2026 a l'entorn del port. La candidatura va de la mà de la Federació Espanyola de Triatló i també compta amb el suport de la Federació Catalana, la Generalitat de Catalunya i el mateix Port de Tarragona. I també últims dies amb l'estrena del Nàstic al nou estadi. Els granes es van veure superats per un Andorra molt més rodat. Més enllà del resultat, el partit va servir per veure els primers minuts de Cèdric amb la samarreta del Nàstic i també donar minuts als nous fitxatges. Segon partit de pretemporada del Nàstic de Tarragona i primera derrota per 0-2. Va ser divendres davant l'Andorra en el retorn dels granes al nou estadi. Tot i que en aquest tram de temporada els resultats no són el més important, sí que ho és la imatge que dona l'equip. En aquest sentit, el partit davant els andorrans, equip ascendit la temporada passada a segona divisió, va servir per veure les primeres pinzellades del projecte de Luis César, però també evidenciar que l'equip encara té molt marge de millora. De eso se trata la pretemporada, encontrar lo que no va bien, teniendo en cuenta nuestro nivel de preparación, la que es, ¿no? Los objetivos son ver a jugadores jóvenes que tenemos en nuestro equipo, ver a jugadores que tenemos a prueba, prepararnos ante lo que va a venir, prepararnos para lo que queremos ser y ante un rival que está mejor preparado que nosotros, ¿no? Des del xiulet inicial, el conjunt d'Ibai Gómez va mostrar més solidesa i velocitat de pilota. El Nàstic, molt menys rodat durant la primera meitat, va estar espès, imprecís, amb dificultats per connectar en zones ofensives i sense gaire capacitat de transició. Al 39 va arribar el primer gol dels visitants. Nil Jiménez va desviar involuntàriament la pilota centrada a l'àrea després d'una bona acció de Minsu per la banda dreta. Amb el descans, Luis César va decidir canviar tots els jugadors de damunt la gespa. Durant el segon temps, els tarragonins van millorar, tot i que no van generar gairebé
haver cap ocasió de perill. En canvi, els andorrans van aprofitar una de les poques arribades que van tenir. Dani Villahermosa va anotar el segon. A mí me gusta que el rival no sepa lo que voy a hacer. Ya no me refiero a las alineaciones, pero el rival no tiene por qué saber que voy a jugar con defensa de 3, ni por qué defensa de 4, ni cómo defiendo los córners, porque una semana los voy a defender de una manera y otro de otra. Así como en ofensivo lo cambiamos, ¿no? ¿Por qué no vamos a cambiar lo defensivo? Porque el rival tiene que saber a qué juega el Nàstic y con quiénes juega. Es como todo en la vida, ¿qué es mejor? ¿Saber 3 idiomas o un idioma? Pues yo quiero que el Nàstic sepa 3 idiomas, si puedes, en vez de 1. Tot plegat, un partit on el tècnic gallec, sota l'esquema del 5-2-3, va ensenyar 2 11s totalment diferents i que també va servir per veure els primers minuts de Cédric amb la samarreta del Nàstic. Queda un mes perquè doni el tret de sortida a la Lliga regular, mentre però els tarragonins tenen 5 partits de preparació més. El següent, aquest dimecres a casa davant el Real Zaragoza, en una nova edició del Trofeu Ciutat de Tarragona. Valls viurà un festiuet a la tardor. Serà un únic dia de concert que plegarà les principals bandes festives del panorama musical català. La cita serà el 22 de novembre i coincidirà amb el ritual de l'arrencada simbòlica del primer calçot de la temporada. La iniciativa rep el nom de Calçofest i les entrades ja són a la venda. Els mateixos promotors que van impulsar fa més d'una dècada el festiuet a la capital de l'Alt Camp proposen ara un festival de curta durada concentrat en un sol dia a la tardor. Un festival que portarà per nom Calçofest i que es farà coincidir amb l'inici de la campanya de calçotades que des de fa anys avall s'escenifica amb el ritual de l'arrencada del primer calçot de la temporada. El festival completarà una jornada festiva i gastronòmica que durant tot el matí tindrà espectacles multidisciplinars gratuïts pels carrers de Valls i en què també es realitzarà una calçotada popular. I amb aquest festival iniciem una nova etapa per projectar encara més la calçotada, per obrir la temporada amb força, per reforçar tot allò que fa única la nostra ciutat. Ens agrada dir sempre que Valls és capital de cultura i de tradicions i avui crec que ho tornem a demostrar amb una iniciativa que mira el futur amb ambició i arrels. I farem el que faci falta per aconseguir un dels somnis més importants que tenia la Festa de la Calçotada, que és avançar la temporada. Avançar la temporada va a favor dels pagesos, va a favor dels restaurants, va a favor de la calçotada. El festival musical es concentrarà a la tarda i nit al mateix escenari que els concerts de Festa Major, a l'Hort del Carme. A partir de les 5 de la tarda hi actuaran els principals grups festius del país i talent local. Hi trobarem els vallencs Figaflaues, Detallets, Buos, La Fúmiga, els Catarres, Les que faltaven i Maria Jacobs. Creiem en una programació que és per tots els públics, un festival pensat amb l'orgull de territori, però amb mirada oberta i ambiciosa. Música, gastronomia, comerç, cultura, tot suma. Les entrades pel primer Calçofest, que celebrarà el dissabte 22 de novembre, ja estan a la venda de forma promocional. Els primers 500 abonaments es podran adquirir per 28 euros. I acabarem al Notícies 12 amb la música de Rosalén. L'Auditori del Camp de Mar de Tarragona es va entregar a la cantant que va portar dissabte a Tarragona a la seva gira El Abrazo. La cantautora d'Albacete va regalar a un públic entregat que va exhaurir totes les entrades al seu treball més íntim i emocional. Amb la música de Rosalén posem punt final a l'informatiu. Que vagi bé. Adéu-siau.